Tras el episodio de Mazinger Z, la estrategia de un descenso en el monte Fuji, veremos el largometraje El Valle de Wanji. Pues bien, la idea sería hablar de dinosaurios reales, de la mitología y la dinomanía, relacionados con dos dinosaurios, uno real y otro inventado. Concavenator and Wanji. Oh, fine. Yes, we can talk about Ray Harryhausen and dinosaurs and dragons. En mi caso fue el cine el que me llevó a la paleontología, ¿no? So, dinosaurs. I've been modeling them one way or another most of my film career. Yo creo que el Valle de Wanji es una de mis películas preferidas de dinosaurios. Ray Harryhausen, that was the precursor to some of my work that appears in Neverending Story. Y estas serían las referencias para hacer la animación de Concavenator en cuento. La paleontología yo creo que ha hecho aportaciones muy importantes. And most 8-year-old children can say all of the different names of all of the different dinosaurs. Nunca olvidaré aquellos vaqueros y dinosaurios. Lo único que no veo reflejado es el título. ¿Lo habéis pensado? A ver, teníamos varias opciones, No nos poníamos de acuerdo. pero ya lo tenemos claro. El Valle de Concavenator. Dinosaurs, dragons, leviathans. What more can we ask for? Próximamente. Bé, bona tarda. Benvinguts a una nova conversa NAT. I bé, espero que us hagi agradat aquest docudrama del Valle de Concavenator. Sí que és cert que heu hagut de vèncer dues dificultats. Una és la grip. Hem tingut molta gent que estava apuntada avui, que ara m'acaben de confirmar que han dit que estaven confinats d'alguna manera per la grip. I després, evidentment, la incomoditat de les cadires. Però això és com Bayreuth. Ja sabeu que quan Wagner va dissenyar l'òpera de Bayreuth la va fer molt incòmoda perquè la gent no s'adormís durant les òperes. Aleshores, nosaltres fem el mateix. No fem seients còmodes perquè així no us pugueu adormir. Bé, sense més preàmbuls, perquè m'agradaria que tinguessin temps per a aquest debat, aquesta taula rodona, us vull presentar a la Mònica García Massaguer, que avui ens acompanya. Ella és directora de la Fundació Sitges, Festival Internacional de Cinema Fantàstic de Catalunya, i ella és membre de la European Film Academy, és directora general de la Fundació Sitges, com acabo de dir, del Festival Internacional de Cinema Fantàstic de Catalunya. Compagina aquesta activitat amb la docència universitària. Va ser codirectora del Màster de Cinema Fantàstic de la Universitat Oberta de Catalunya i amb l'escriptura. Té més d'una dotzena de títols publicats de caràcter divulgatiu. És investigadora en enginyeria multimèdia i actualment treballa amb una tesi sobre festivals de cinema i màrqueting cinematogràfic. És especialista en la promoció internacional de l'audiovisual i en l'avaluació de festivals cinematogràfics. Actualment, el Festival de Sitges és responsable també del programa d'indústria, el Sitges Fan Lab, i de la direcció de programes internacionals com Sitges Cocoon o Woman in Fan, programa per a la visibilitat i incorporació de dones creatives a la filmografia fantàstica. I aquí a la meva esquerra tenim el Víctor Matellano, director del documental que acabeu en aquest cas de veure aquí a la sala. Ell és cineasta, crític i escriptor, és director de cinema i teatre, escriptor cinematogràfic, amb 9 llargmetratges com a guionista i realitzador estrenats al cinema i internacionalment. I més d'una trentena de llibres publicats, tant individuals com col·lectius. Estrena en festivals de prestigi com el de Cannes, amb La Cañada de los Ingleses, sent el seu primer llargmetratge de ficció Wax, protagonitzat per Geraldine Chaplin i Jack Taylor, que s'estrena mundialment als Estats Units de la mà de Charles Band, i al qual segueixen Vampires, protagonitzat per Caroline Munro, Parada en el Infierno, amb Becky Vililla i Enzo G. Castellari. El prestigiós documental Regresa el Capa o l'híbrid de ficció i documental Mi Adorado Monster amb Santiago Segura, Alaska i Carlos Areces.
És autor de nombrosos articles en diferents mitjans generalistes i especialitzats, així com d'assajos cinematogràfics, tant individuals com col·lectius, entre els quals es troben dissenyat per Yvonne Blake, figurinista de cinema, Decorats Gil Parrondo, Rodin, Bienvenido Mr. Marshall, Clint Dispara, la trilogía del dólar de Sergio Leone, Spanish Horror, el Hollywood espanyol, el Macduff, Secrets més enllà de l'art de Sant Martí o Colin Arthur, criatures, maquillatges i efectes especials. El seu últim llibre publicat és Oroville, western pioner espanyol, i igualment és coautor del còmic Knox, que reprèn el personatge central de la seva pel·lícula Wox. Bé, en principi, la meva primera pregunta seria pel Víctor, ja que acabem de veure el documental, y es porque aquest documental de alguna manera reúne, podríamos decirlo, varios de los parámetros que planteamos en el título de esta mesa redonda. El tema de hay un maridaje de monstruos, animales, también aparecen protagonistas mujeres, tanto en lo que es las actrices, pero sobre todo también en lo que tenemos, que es, aparte de José Luis Sanz, el paleontólogo que de alguna manera dio vida a Concavenator, pero hay una paleontóloga pues, muy conocida, y también tenemos a la directora del museo, ¿no? ¿Crees que al final lo que es el cine, que es una de las cosas que a nosotros nos interesa mucho en este museo, el cine puede ser una buena herramienta para aproximar la ciencia al gran público? El presupuesto que quizás no pueda tener el científico o la científica pues para hacer grandes documentales, ¿no? Para hacer grandes audiovisuales, quizás está ese presupuesto un poquito más en el cine, puede ser esa herramienta para aproximarlo, ciencia y cine. Somos animales audiovisuales. Buena tarde y disculpad que no parle català, que espero que la próxima vez sí tenga oportunidad. Ciertamente el cine al final es el lenguaje que ahora... esa palabra que quizá nos gusta tan poco a los del cine, que es la palabra audiovisual, ¿no? Pero al final es el lenguaje que nosotros vemos en imágenes y en sonido todo, ¿no? Y así había que, de alguna manera, contar una historia que es absolutamente ancestral, que habla de los mitos, que al final habla de un pasado, de alguna manera, de nuestro mundo, de nuestra tierra, que algunas veces tiene que ser un poco imaginado, porque, bueno, lo hablaremos luego, pero yo hay veces que le pregunto a los paleontólogos, ¿y por qué sabéis que era rojo y no azul las plumas? Porque yo creo que también hay un poco de fantasía en todo esto, ¿no? Por eso, de alguna manera, este documental se estrenó en el Festival de Sitges, ¿no? Porque quiero decir que hay un punto de lo imaginario bastante bueno, pues mezclado, ¿no? En este lenguaje entre ciencia y cine que planteamos desde el principio en la película. Como bien dices, tiene no solo una conexión directa con vuestra exposición por el hecho de que esta película, lo cual es un lujo maravilloso, tenga un espacio dentro de la exposición, si la habéis visto. Eso es un lujo absolutamente maravilloso, pero de alguna manera es una devolución de información bastante interesante. No solo por eso, sino porque en el sentido de vuestra exposición, en el que convergen la materia a proteger, las criaturas a proteger, las que ya se han extinguido y las que de alguna manera las evidencias son, bueno, pues pasan, digamos, por no exactamente por lo estrictamente científico, pero desde un punto de vista, digamos, pseudocientífico sí nos podríamos acercar, pues todo esto de alguna manera está en este documental. Y después, en lo que atañe especialmente al estupendo trabajo que está haciendo Mónica en el festival, exactamente teníamos este planteamiento muy claro de que la visión no podía ser exclusivamente una visión desde lo únicamente masculino,
sino que no solo tenía que ser una historia de género, sino también visto desde una perspectiva de género. Y esta perspectiva de género es como realmente cierra el documental, que además os tengo que decir que fue una casualidad porque fue el primer plano que se rodó del documental, es el último que habéis visto, pero me dieron la pista, porque de una forma natural comenzaron a hablar de Mary Enning. Y Mary Enning, siendo una, digamos, no siendo una profesional de la paleontología, sino una, digamos, descubridora, emprendedora, que decide trabajar con fósiles e irlos aportando y a partir de ahí generar su propio conocimiento cuando no tenía el suyo propio, significa y representa de alguna manera esas mujeres que no han tenido el reconocimiento suficiente precisamente porque alguien les ha robado de alguna manera ese reconocimiento que tenían que tener, que en la literatura tenemos casos como el caso de Mary Shelley, que ahora la tenemos muy reconocida, pero que al principio no lo fue. Ese punto que me dieron ellos era muy interesante para comenzarlo todo y para plantear que todo debía de estar, girar en torno a un trabajo científico de unas estudiantes y que las estudiantes debían de ser mujeres. Nos parecía que era el planteamiento adecuado cuando los otros dos grandes personajes que iban a existir eran dos hombres, más el tercero, que es el que viene del siglo XIX. Nos parecía muy interesante, más allá de que Elena Cuesta, reconocidísima paleontóloga, que además fue una de las responsables del descubrimiento de Concavenator, estuviese ahí. Y ya para cerrar en esto primero, decir además que Concavenator no tiene género. No sabemos, porque es único. Es un ejemplar único. Única. No sabemos. Claro, hasta que no se encuentre un segundo ejemplar o un tercer ejemplar, no se sabrá qué género tiene. Mientras tanto, por lo tanto, es absoluto. Con lo cual, la pirámide nos quedaba perfecta para plantear, ¿no? Lo que has dicho es muy interesante porque muchas veces cuando se ha hecho descubrimientos de fósiles importantes, la primera tendencia, salvo Lucy, que Lucy es una australopiteca muy famosa, y ahí porque encontramos la pelvis, ¿no? Y se vio el canal del parto, pero siempre hay una tendencia a llevarlos a lo masculino, cuando después con el tiempo nos ha pasado recientemente en Atapuerca con el chico de la Grandolina, que és la chica de la Grandolina, no? Mònica, ara que el Víctor ens ha parlat d'això, d'alguna manera ha sortit el nom de la Mary Enning dins de la vessant científica. La Mary Enning és un símbol d'això, d'una dona del segle XIX, pobra, sense estudis, i que totes les seves descobertes, que van ser importantíssimes en el món dels rèptils gegants, com els ictiosaures, els plesiosaures, tots els mèrits se'ls van emportar als científics homes d'aquella època. I aleshores, clar, en el món del cinema, quan parlem de la dona, ara parlem més general, després ja preguntaré més específicament en el tema del fantàstic, però des de Sitges que esteu fent aquesta feina tan gran de donar veu i de donar cara a les dones que a través de la història han participat del fantàstic, però també avui, s'ha de dir que creus que la dona ha quedat també invisibilitzada? I ara una mica en el sentit aquest de la Mary Enning de la ciència, parlar d'una actriu que no és del món del fantàstic, però que és la Heidi Lamar, que era el seu sobrenom, però la Heidi Lamar la coneixem per la seva bellesa, potser del cinema aquest clàssic on destacaven molt aquestes dones superguapes, allò d'aquelles fotografies que després es venien en revistes o que la gent, sobretot homes, es posaven allà en el seu escriptori, però al final la Heidi Lamar sabem poc d'ella perquè al final era una gran científica, és a dir, que potser la imatge que se'ns donava al cinema era de dones, podríem dir que depenien d'un home sempre, sense estudis, i en el món real fins i tot ens està parlant que en aquella època la Heidi Lamar era una inventora que, a part de dirigir els torpedes aliats contra els vaixells enemics per
per ràdio, després va sentar les bases del que avui coneixem com el wifi. És a dir, el wifi que tenim aquí en aquesta sala li devem molt amb ella. Com ha estat això d'aquesta invisibilitat de la dona en el món del cinema? De fet, l'historiador Mark Cousins, que va fer aquest documental meravellós de Woman in Film, ell sempre diu que la història del cinema és masclista per omissió. O sigui que les dones, a ver-les hay. El problema és com s'ha enfocat la redacció històrica del que ha estat la filmografia al llarg dels anys, quin paper han tingut i el que tu dius, acostumem a oblidar el paper que tenen. De fet, la Heidi Lamar, ella va començar en el cinema, va començar a fer algunes obres una mica pujadetes de to i va ser quan els seus pares la van portar i dir, estudia alguna cosa, nena, i va estudiar enginyeria i això li va permetre després continuar amb les dues vessants, tant de científica com d'actriu. La coneixem com a actriu, però és veritat, va assentar les bases del sistema de comunicació que avui és el wifi, però ningú ho sap. I el ningú ho sap i no saber exactament què havien estat o què havien fet, en el programa que estaves comentant que tenim al Festival de Cinema de Sitges, les històries brollen contínuament. Tu vas arrossegant i dius, ostres, la Mary Shelley. La Mary Shelley és la mare del terror. La mare del terror que passa i tota la seva història, i que ara sí que la tenim coneguda. Però si te'n vas a la història del cinema i dius, l'origen del cinema fantàstic, tothom diu Georges Méliès. I Alice Guy Blaché, aquesta senyora, estava fent el mateix que el Georges Méliès a la vegada que ell. I fins i tot la primera peça de cinema fantàstic, que és la Feo Carbaix, o sigui, la fada d'una verdura, que no em surt el nom en català, em surt en francès. La va fer ella. La primera pel·lícula d'animació feta a un llargmetratge la va fer la Lotte Reiniger. O sigui, comences a gratar i veus desenes d'històries, d'aquelles d'injustícia absoluta. Potser la més paradigmàtica fins i tot és que abans parlàvem d'ell, la Millicent Patrick amb La criatura del llac negre. Aquesta senyora, pels que no ho sabeu, era la primera dona que va entrar dins d'un departament d'efectes visuals perquè era maquilladora. Ella va dissenyar la figura de la criatura del llac negre, però treballava com una persona més dins d'un equip, però com que era així maca i resolutiva, la van fer servir fins i tot a la campanya de màrqueting. Aquesta senyora va recórrer tota Nord-Amèrica amb el cap de la criatura dient amb el lema de La bella i la bèstia. Es va fer tan famosa que el seu cap va tenir un atac de banyes i va decidir de treure-la dels crèdits de la pel·lícula, negar-li l'autoria i fins i tot la va acomiadar. Aquesta senyora es va dedicar ja la resta de la seva vida a fer paperets en diferents produccions, però mai va tornar a tenir la possibilitat de crear un altre monstre. Va ser negada per la història i fins fa molt poc no es va reconèixer la seva autoria. I aquest és un continu. Si podríem continuar parlant de dones que han tingut un paper essencial en el disseny, per exemple, de Brenda Hill, guionista i productora de Halloween i que va assentar les bases de la Final Girl. La història, elles estaven allà, però s'ha explicat des de la vessant, diguem-ne, masculina. Elles moltes vegades eren treballadores al costat d'un nom més consolidat i al final el que quedava era un paper més secundari. I és un continu. No només passa en el cinema, per desgràcia, com dieu, a la ciència, a qualsevol àrea, el paper de la dona, potser fins i tot pel que dèiem allò que moltes vegades les dones tenen aquest sistema o aquest complex d'impostora, el síndrome d'impostora, potser no m'ho mereixo, potser no ho tinc. Me'n recordo que com en el programa tenim una part de recollir o arrossegar aquesta part més històrica per posar referents històrics en primera línia, que ho fem a través dels llibres, però també a través d'unes càpsules que tenim a YouTube. I hi ha una que encara no ens hem atrevit, tapa't los oïdos, ens hem atrevit a posar, que era de Daria Nicolodi, perquè ella s'atribueix la gènesi de Suspiria i ho justifica
perquè era una història que li explicava la seva àvia, mesclada amb altres elements literaris i de més. I a la càpsula que van rescatar en la seva entrevista explicava que ella va ja estar a l'origen de la pel·lícula, que va participar, òbviament, i va coescriure el guió, etc. Però que després la família del marit, Dario Argento, la van convèncer de que no era convenient que sortís com a coautora. I, per tant, li van pagar un creuer a canvi de renunciar a la seva autoria. Llavors ho explica com que en aquell moment ella no es podia negar, que era el seu marit i que entenia que havia de ser així. Llavors hi ha petites històries d'aquestes d'injustícia històrica que com a mínim intentes posar-les sobre la taula i dir, escolta, recuperem els noms, recuperem les vivències, recuperem les històries i que la gent després li pugui posar el lloc que li toca dins de la història del cinema. Moltes gràcies perquè ens has descobert aquest món que el món del fantàstic gairebé comença, doncs, bueno, gairebé no. A la vegada. Amb les dones. Abans s'ha referit a No escoltis, tenim el Diego López també aquí que forma part de l'equip del Sitges Festival Film i que també du el fanzine del Buque Maldito. És a dir, que avui tenim a 3 persones aquí que en saben moltíssim de cinema fantàstic, però també, com veieu, relacionant-ho amb aquest camp que és el de l'art i la ciència. Com tenim pocs minuts de debat, no voldria, ja que som en un museu de ciències naturals, no voldria defugir de la relació entre animals i monstres. És a dir, el fet que ara fa poc a Sitges, en la darrera edició, que hi éreu tots dos, per suposat, però en Víctor Matellano, juntament amb Àngel Salà, van presentar un documental que han dirigit, anomenat Aquel último tiburón, i és un documental sobre el famós tercer tauró, que en aquest cas el va fer l'Enzo Castellari, però que té una història molt concreta. Però sí que aquí parlem de taurons, aquí has parlat de dinosaures. Quina és la relació aquesta que té el cinema amb el món dels animals? Claro, la diferencia un poco entre... Hay un punto intermedio que yo sería la que diría criaturas, ¿no? Ni animales ni monstruos, ¿no? Porque algunas veces también nos referimos a los dinosaurios son animales, ¿no? Y hablaban aquí alguno, relacionándonos también con los animales invisibles, se habla de los dragones, ¿no? De alguna manera, como un hecho, digamos, no tan constatado, pero en el cual hay una serie de evidencias culturales, ¿no? Yo creo que de alguna manera la película que hemos hecho Ángel y yo es de alguna manera una continuación de estos mismos temas y una continuación que ha venido también en relación de los temas que hemos ido hablando tú y yo este tiempo, además el que estuviera aquí la exposición, ¿no? Nuevamente hablar de cómo convertir un animal en un monstruo. Desgraciadamente, afortunadamente, Jaws, Tiburón de Spielberg, existe. Digo afortunadamente porque yo creo que ha sido uno de los grandes hitos del cine de todos los tiempos y ha sido la película que ha cambiado la industria cinematográfica como ahora nosotros la entendemos, tanto a nivel de construcción, de producción, de marketing, pero también provocó que creo que a todos nos pasa y a todas nos pasa que metemos un pie en el agua y todavía oímos don, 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 don. Esta cuestión sigue estando, ¿no? Y por eso Peter Benchley dio ese giro tan importante de pasar de ser un autor que sí que estaba especializado en cuestiones submarinas y en cuestiones de escualos a ser un auténtico defensor del conservacionismo. Y esto se debe a que de repente un animal, que es un animal absolutamente necesario para nuestro hábitat y para el equilibrio, lo convertimos en un monstruo. Lo convertimos en un monstruo gracias al cine. Y se abre una veda de que se pudiera abrir de alguna manera el punto de extinción sobre ese monstruo, ¿no? Ese monstruo. Después, pasado el tiempo, parece que ahora hemos llegado ya a un punto de equilibrio. Pues ocurrió también con la película que nosotros tratamos en Aquel último tiburón, que es Tiburón 3, aquella que se estrenó en los países, en el caso de España se estrenó como Tiburón 3,
pero que era una película que era El último tiburón, que era una copia, digamos, de las películas de la Universal y que había nacido precisamente por un naturalista, submarinista, oceanógrafo, Ramón Bravo, que tenía una historia que después se pervierte y se convierte completamente en otra historia para al final generar un nuevo monstruo que ruge además. Un tiburón que ruge, porque ahora vemos los tiburones en el cine y rugen, ¿no? Está a punto al que hemos llegado. Pero después también ha basculado afortunadamente un poco hacia el otro lado. Ahora, mi pregunta, para dejarlo aquí, es, nosotros lo hemos estado hablando fuera, ¿no nos está pasando esto con el lobo? ¿No estamos convirtiendo el lobo en un monstruo? El lobo es uno de los animales que vosotros tenéis en vuestro libro, de animales, digamos el que nutre animales invisibles, el que nutre esta exposición y está ahí, ¿no? Y lo tenemos muy presente, lo que está ocurriendo estos días. Entonces, me parece que al final el dialogar precisamente con criaturas que podemos conseguir extintas, no sé cuánto tiempo nos queda para tener un océano sin tiburones i unos bosques sin lobos. I més quan el tauró és un depredador clau. Si desapareixen els taurons, es trenca absolutament tota la cadena tròfica de l'oceà. En aquest sentit, moltes gràcies, Víctor. Mònica, el tema dels monstres, continuant amb el que ha plantejat el Víctor, els monstres al cinema, però ara s'ha parlat, per exemple, del llop, i podríem parlar de l'home llop, podríem parlar de Dràcula, podríem parlar de la criatura de Frankenstein, i ho fem sempre com amb un to masculí, és a dir, monstres que podríem dir que són masculins. I fins i tot si ho portem això pels que tenen forma més humanoide, tot i que l'home llop s'acabi transformant en un llop, segons la transformació que ens hagi donat el cinema, però després, si parlem d'animals, també veiem la part masculina. Bruce, el tauró de Jaws, és mascle, després sí que ens van aparèixer alguna femella, però King Kong és mascle també, fins i tot aquí hi ha una relació també molt directa amb una protagonista. És a dir, veiem que Orca és un mascle que es venja precisament de l'assassinat de la femella en la que havia estat i la cria. Aleshores, des de la perspectiva teva de tota aquesta història que esteu fent de lo femení en el fantàstic, s'ha de dir que sí que tenim alguns títols molt emblemàtics, la nòvia de Frankenstein, la núvia de Frankenstein, o tenim, que fins i tot té el seu també remake en plan humorístic en el Jovencito Frankenstein, però també tenim, per exemple, una King Kong femella que és Conga. Però s'ha de dir que ha quedat, no és tan present el paper aquest del monstre femení en el cinema, o és perquè d'alguna manera tampoc l'hem sabut destacar prou, perquè ara potser en el cinema més actual sí que comencem a veure la part femenina ja més com aquesta presència, ja sigui animal o ja sigui antròpica, com hi ha dones i animals femella que poden fer tanta por o ens poden fer tant de mal en el cinema com podria ser un monstre en clau masculina. No, totalment. Hi ha una evolució que és un reflex... Hi ha un historiador, Habermas, que diu que el monstre és una màquina de significat. El que tu t'angoixa en una societat és el reflex que es materialitza en un monstre. En el llibre que us he donat abans, és un llibre que tractàvem precisament quins monstres han estat creats per dones. Quan la majoria de les pel·lícules que has comentat o obres han estat creades per homes, el que fan és reflectir les seves pròpies inquietuds o el que està pendent en aquell moment la societat. Llavors, quin paper tenien les dones en aquestes pel·lícules o les criatures o monstres femenins? Eren
la complementarietat. Era la dona de, o sigui, la núvia de Frankenstein, les núvies de Dràcula, que a més aquesta anava en comuna, tenia unes quantes, i després eren les dones que s'escapaven de la norma. Podria ser la bruixa, la dona fatal, la dona posseïda, o sigui, dones que no les podien comprendre gaire bé i que quedaven una mica així com fora del que la societat considerava normal. Per tant, eren excepcions. Però la majoria de les vegades eren criatures que es dedicaven a seduir a l'home o que provocava, eren objectes de desig. Llavors, quan comencem a veure criatures o monstres femenines amb una certa entitat, a partir que hi ha una eclosió del feminisme, finals del segle XX, principis del segle XXI, llavors ja comencem a veure, amb la incorporació també de més dones directores o d'una presència més decisiva de les dones en la societat, aquestes dones que ja tenen un personatge creat per elles mateixes, des de les més recents, com podria ser amb la Julia Ducournau, que ha creat un Ro, que t'ha creat un Titan, o amb la darrera pel·lícula Alpha, o dones que a Jennifer Kent, a Babadook, o sigui, dones que ja de per si tenen un protagonisme que no necessiten complementar l'home o no el necessiten seduir i expliquen la seva pròpia història. Però encara, per mi, o des de la meva perspectiva, estem a anys llum. O sigui, de fet, tu fas un recorregut per la història del cinema i és una pena, perquè si realment nosaltres considerem aquests monstres com el reflex de les inquietuds de la nostra societat, la història del cinema està escrita pels homes. I només els homes han pogut reflectir a la gran pantalla aquestes ansietats i les dones han tingut un paper tan reduït que no, o sigui, tu veus la típica festa de Halloween i tu veus el Freddy Krueger i veus el Frankenstein i veus etcètera. O sigui, monstres que han estat dissenyats i creats per homes i no veus el reflex d'aquestes ansietats femenines a la gran pantalla. No s'han popularitzat, no han arribat i, per tant, la dona ha perdut de moment la capacitat de crear un storytelling, aquesta narrativa femenina de la monstruositat. Potser en miércoles pot haver canviat una mica la cosa, tot i que no estem parlant d'un monstre, no? Però... Bueno, és un protagonisme femení per descomptat en la gran pantalla, però no està creada per... Sí. Sí, ha habido ahí pocos ejemplos, ¿no? Las únicas excepciones un poquito que he visto yo del pasado son Elizabeth Bathory, la condesa sangrienta, que sí que tuvo como, en algunos casos estrenada como la condesa Drácula. Sí. José Ramón Larrat en Vampires, que luego nosotros hicimos el remake, sí que las trataba, pero son ejemplos muy dispersos, y la única que ha pervivido y que afortunadamente ahora es un personaje empoderado y precioso, que está en Wicked, la podéis ver, yo creo que el gran personaje siempre ha sido la bruja del Mago de Oz, que sí, que ha sido siempre, desde el clásico del 39, ha sido el gran personaje. Pero tienes toda la razón que son islas, son ejemplos muy excepciones. Sí, pero menuda excepción. Yo no dormí en toda la noche cuando lo vi de pequeño. La risa de la bruja. Sí, la risa de la bruja. No dormí en toda la noche. Iba luego por los colegios cuando ya era mayor y daba charlas, y entonces le pedían la risa, porque como es una película que realmente es cuando tiene el gran éxito es cuando se estrena en televisión, ¿no? Entonces decían, hubo un momento que había 3 momentos en la vida de los niños: el día de su cumpleaños, el día en que llegaba Santa Claus y la noche de Acción de Gracias, o la tarde de Acción de Gracias, donde se ponía el Mago de Oz. Y le pedían siempre que hiciera la risa, y ha quedado como uno de los iconos digamos, de los grandes personajes de todos los tiempos, pero es una excepción. Ens queden uns 10 minuts de tertúlia i no podrem donar pas a les preguntes perquè és que anem molt... Dependrà de la llargada de les respostes del Víctor i de la Mònica. A veure si ens queda algun minut. Però és que us voldria fer una pregunta als dos, una per tu i una per ella, a veure què em podeu respondre. Víctor, así en pocas palabras, ahora en el cine... Siempre hemos tenido estos monstruos o criaturas en el cine del fantástico, que eran terribles, ¿no? Que eran desde el terror hasta grandes, enormes, tipo Godzilla, King Kong, etc. Y
y realmente ahora en el cine actual es posible que el humano dé más miedo que estos grandes animales, que estos grandes monstruos, criaturas, aunque sean fantásticas. Tenemos un problema y es que el telediario tiene más monstruos que el cine. Este es el gran problema. Entonces, superar eso... Las cosas empezaron a cambiar en el momento en el que los monstruos ya dejaron de ser símbolos para pasar a ser carne y hueso. Y eso, los primeros estuvieron relacionados a los americanos, y esto David Arcall lo explicaba muy bien. Los primeros estaban relacionados con el crack del 29, Drácula, Frankenstein, los de la Universal. Después vino la Guerra Fría, ese miedo a los otros mundos, que es cuando vinieron los extraterrestres. Entre medias la Segunda Guerra Mundial, el hombre mata al hombre, que es cuando surgieron los licántropos, los hombres lobo. Pero realmente nuestros miedos empiezan, pues eso, a partir de la matanza de Texas, que está muy relacionado con Vietnam y ya con los horrores de la guerra. Entonces, digamos que de alguna manera los monstruos que tenemos ahora se acercan, o sea, un Aníbal Lecter real se acerca mucho más a los miedos que tenemos ahora. Yo creo que los monstruos siempre van a estar porque están ligados a nuestros periodos de crisis, por eso es el gran éxito de las películas de muertos vivientes. Esto lo explicaba también muy bien Arcall, ¿no? Cómo digamos que el hombre está alienado, está dirigido, está como un muerto viviente, ¿no? Nos falta llevar las manos así, ¿no? Y como otros miedos de lo que ahora digamos nos puede preocupar, ya estaban y han estado siempre en el cine. Hemos vivido y estamos viviendo en algunos momentos pues la distopía que supone una pandemia, ¿no? Entonces, ¿qué habría si no existiera un mínimo de control social? Porque de hecho, yo creo que acabaríamos como con los zombies y los muertos vivientes. Tú ves, simplificando mucho, el arco precisamente de intervención humana, desde un inicio de White Zombie, que estás hablando del vudú, que es el origen del zombie, basándose pues eso, en utilizar hierbas y demás para convertir al zombie. Después pasamos de Night of the Living Dead, en el cual sí que ahora estamos hablando de que viene una sonda espacial, que es la que está provocando la conversión, a que pases a la actualidad, por en medio los infectados, porque se ha escapado algo de un laboratorio y ha provocado, o la investigación se ha derivado hasta de Last of Us, que estás hablando de una perversión del medio ambiente mezclado con la infección, en la cual ya es una intervención humana errónea que provoca ese fin de la humanidad. O sea, pasamos digamos, de lo natural a la intervención humana fuera de todo orden. I, Mònica, així, ens podries explicar en el paper que feu des del Sitges Film Festival, doncs, per exemple, des d'aquest calaix que és Woman Infant, per què la necessitat que vas tenir tu en aquell moment de desenvolupar això? És a dir, perquè algunes vegades t'he sentit parlar i a vegades hi ha hagut crítiques cap a certs festivals perquè es diu que hi ha molt poques dones presents als festivals i vosaltres sempre heu dit bé, però potser preguntem-nos per què n'hi ha poques dones a vegades en festivals generalistes, però en el vostre, que és un festival de gènere, que és el Festival de Fantàstic, de vegades això que vosaltres us heu trobat que hi havia poques directores que es dedicaven al tema del fantàstic. Per què creus que no hi ha tantes dones que s'hagin dedicat al tema del fantàstic? O potser perquè, com hem començat, potser que estaven invisibilitzades i sí que hi són, però no eren capaços de reconèixer-les, no? No, a veure, és el que he dit abans, sí hi havia referents, però no significa que siguin nombrosos i a més és un terreny bastant complicat en el cas del fantàstic. O sigui, nosaltres aquest programa neix del fet que de sobte trobem una pel·lícula que és la segona vegada anem per la 58a edició, en aquell moment era el 55 o 56,
La segona vegada que s'inaugurava el festival amb una pel·lícula dirigida per una dona i era, ui, Dios mío, en 50 anys és la segona vegada, alguna cosa està passant. Llavors vaig fer jo mateixa una investigació de totes les pel·lícules que havien passat per secció oficial de competició, que seria la secció principal, quantes havien estat dirigides per dones. I llavors arribava a un 5%, no arribava. I quantes d'aquelles dones havien tingut d'una segona pel·lícula, o sigui, que havien aconseguit fer una carrera professional? 2. Quantes havien estat d'aquest país? 1. O sigui, els nombres eren tan baixos que deia, bueno, alguna cosa està passant. I van començar a fer una investigació i, efectivament, hi ha una desentesa. O sigui, ni les dones troben que sigui un gènere proper a la seva sensibilitat, potser per raons patriarcals. Potser aquí la raó ja no és que l'hagis d'anar buscant la història del cinema, sinó que l'has d'anar a buscar a casa. La manera en què ens han criat i que, a més, canvia molt de país a país o de filmografia a filmografia, millor dit. I després, els propis productors, quan tenen una pel·lícula, no es plantegen que sigui una dona la que faci una pel·lícula de ciència-ficció o que impliqui una certa violència o de terror. Els primers noms que et venen al cap són d'homes. No és un gènere que tu associs amb una sensibilitat femenina. Ja no t'explico si a sobre la pel·lícula té molts efectes especials, implica un pressupost molt més elevat i, per tant, si és una de superherois, Wonder Woman sí, està dirigida per una dona, però Superman no li donaràs a una dona. O sigui, hi ha unes inèrcies fetes que, amb aquest desencontre, ni elles s'acosten al cinema fantàstic ni els productors acaben de confiar en elles. Tot i que la màquina està canviant, de fet, en aquell moment no arribàvem al 6% i la darrera edició estàvem al voltant del 30% de pel·lícules dirigides per dones, el canvi és superlent. I segons quins països, o sigui, per exemple, que l'any passat vam fer un estudi a Espanya, amb les mans, tinc les dones que han dirigit al llarg de la història del cinema espanyol. La primera pel·lícula dirigida per una dona en aquest país va ser l'any 73. I amb les mans tinc 10 directores que hagin fet una pel·lícula de gènere dins del fantàstic o del terror. O sigui que realment no és una incorporació massiva. O sigui, països que estem analitzant, òbviament França sí, perquè té una excepció cultural, però si comences a gratar la seva història, les primeres dones feien adaptacions de contes populars. Per què? Perquè les dones expliquem contes. Les dones tenim aquest punt maternal en el qual sí se'ns pot imaginar explicant una cosa de fantasia però que sigui adreçada per nens. I això ja és fantàstic? Sí. Però bueno, no estem parlant d'una producció industrial. Estem lluny d'aquest escenari. Molt bé. Doncs penso que podem fer una pregunta, Marc. No veig. Podem fer una pregunta? Sí. Hi ha alguna pregunta? A veure, doncs mira, tu... Sí. Hi ha una pel·lícula molt important que tant el monstre com la heroïna i és Alien. Sí. Ja parlem de segle XX. Xenomorfa. I la productora, la Galen Hart, que li han donat un premi aquest any. Sí. Perdoneu, de cara que quedi enregistrat que ens ha dit el company que Alien és una excepció, veiem que tant el monstre o la criatura com la protagonista són dones. Sento molt tancar aquesta... Soc el primer que em sap greu, perquè realment és meravellós escoltar-te, Víctor, és meravellós escoltar-te, Mònica, i moltes gràcies per haver vingut, haver participat en aquesta sessió especial, avui amb menys debat perquè volíem que poguéssiu d'alguna manera gaudir d'aquest documental i emplaçar-vos a les activitats que es faran relacionades amb la següent exposició. És a dir, que aquest dissabte s'inaugura una exposició a la seu del Martorell, del Museu de Ciències Naturals de Barcelona, que girarà al voltant del temps i, com us podeu imaginar, hi haurà totes les activitats de llunàtics i llunàtiques, converses NAT, i hi haurà cinema, perquè evidentment el tema del temps i el cinema van molt lligats. Moltes gràcies, Mònica, Víctor, a vosaltres. Gràcies.